L'Associació Valenciana de Meteorologia VAMET amplia la xarxa d'estacions meteorològiques de les comarques del nord. Sorita, la comarca dels Ports, ha sigut l'elegida per ser el punt geogràfic més al nord del territori valencià i perquè es caracteritza per arribar a temperatures extremes. És l'estació meteorològica que fa 31 de la xarxa pròpia de VAMET i que s'inclou en les 400 que hi ha arreu de les comarques valencianes. La nova estació permetrà que les dades meteorològiques estiguen homologades i portar un registre històric de temperatura, humitat, vent i pluja. El sensor de pluja, que mesura la pluja gràcies a un balancí i va desaiguant la pluja per ací. Sorita ha sigut l'elegida per estar en una zona de marcades inversions tèrmiques influïdes pel pas del riu Bergantes, l'únic del territori que desemboca a l'Ebre. I és que, tot i que està a la comarca dels Ports, a l'estiu ací el termòmetre arriba als 40 graus. Estem trencant una miqueta també alguns mites, com que a la comarca dels Ports sempre fa fred. Ara veurem que a l'estiu esta estació és capaç de donar les màximes de la província de Castelló.